Més enllà de lo que pugueu col·laborar en fer alguna feina, el que més ens aporta és el fet de poder tenir aquest contacte directe amb les persones, perquè un cop són aquí al camp és quan se n'adonen realment de la importància que tenen els aliments, perquè connectin la feina de la pagesia amb els aliments que mengen, perquè això a vegades no ho acaben de lligar les persones. I la conscienciació de la importància de la terra, de la pagesia i de la connexió que té amb la salut de les persones és vital. Aleshores, quan venen aquí, toquen el camp, veuen les plantes, veuen que hi ha tota mena d'animalets convivint amb nosaltres, els expliquem el tema de les plagues, saben per què es troben una bleda foradada, per què hi ha un gran valor en una bleda que té un forat, que és molt millor menjar-se aquesta que no una que és immaculada, que al final mengen plàstic. Aleshores, totes aquestes coses, explicar-les aquí al camp, doncs dona molt gust i les persones acaben entenent-ho i és com una mica d'esperança de que a partir d'aquest moment, de que han fet aquesta visita, puguin fer aquest canvi de mentalitat i s'orientin cap a una altra mena d'alimentació, que és la que realment els hi convé per la seva salut.